Unidos por Derecho somos una plataforma de activismo sindical. Nacemos de la lucha de organización de trabajadores, especialmente de Deliveroo en esta época, desde 2016. Nos organizamos en contra de las condiciones de explotación de falso autónomo que tenía esta compañía con nosotros. No sabíamos bien qué estaba pasando legalmente. Bueno, actualmente demandamos a Deliveroo en su momento, ganamos un proceso judicial muy lento después de varios años, pero bueno, se declaró que nosotros éramos falsos autónomos, que debíamos ser contratados, y bueno, lo mismo como decenas de miles de trabajadores en toda España, que bueno, tras la ley Rider, tras bueno, la sentencia del Supremo, bueno, tras la existencia del Estatuto de los Trabajadores, ya deberían estar desde un principio contratados. Luchamos contra lo que se llama la uberización, la hiperflexibilización de la economía, ¿no? Que todo el peso de la variabilidad del mercado recaiga sobre el trabajador, y bueno, luchamos por mantener unos derechos conquistados por la clase trabajadora durante décadas, sí, más de un siglo. Sí. Avui en dia podríem dir que les finances ètiques estan en un moment una mica estancat. Han crescut molt aquests últims anys. De fet, ens hem de remuntar, no?, als seus inicis, als anys 60-70, com a resposta a la guerra del Vietnam, a l'apartheid, a Sud-àfrica, no? Van començar a sorgir les primeres iniciatives a nivell internacional de finances ètiques, de banca ètica. I avui en dia sembla que la situació, el context actual de postpandèmia, tot això, ha fet que s'estanquessin després de molts anys de creixement, no?, al nostre país. I justament, avui en dia, amb les guerres que estem vivint aquí a les fronteres del costat de casa, Ucraïna, Palestina, amb Israel, amb els greus problemes ambientals que tenim, les finances ètiques tenen més sentit que mai, no? I precisament és quan els hauríem de donar més suport en la mesura de les nostres possibilitats, cadascuna de nosaltres. És un projecte de sobirania energètica que consisteix en haver construït una central hidroelèctrica per donar electricitat a una comunitat de Guatemala, de San Pablo Tacaná, d'unes 150 famílies aproximadament. És un projecte que neix de la necessitat de la pròpia comunitat de fer front als abusos de les multinacionals que produeixen l'electricitat i que els veïns i veïnes no poden pagar. A partir d'aquí hi ha una protesta ciutadana dels usuaris i usuàries, deixen de pagar, els tallen la llum, els persegueixen, els reprimeixen, hi ha uns 8 persones que moren casualment, diguem, no? Van eliminant els líders, i a partir d'aquí, doncs, bueno, arriba aquí a Catalunya un noi fugint d'allà, és acollit per la Olivera, de la qual nosaltres formem part també, que és a partir d'aquí que neix la necessitat, el buscar alternatives de què podríem fer perquè ells poguessin administrar les seves coses i tenir electricitat sense haver de patir d'aquesta manera. I aquí neix el projecte. Llavors, bueno, ha sigut possible gràcies al treball d'ells, de la comunitat, una comunitat molt organitzada, el recolzament tècnic dels tècnics d'aquí i d'allà, i bàsicament també gràcies al finançament de la cooperativa de crèdit COP57, que ha donat el crèdit a la Fundació La Olivera, que és sòcia de la cooperativa de la COP57, per poder realitzar això. I això ha comportat, com totes les coses de la COP57, buscar moltes persones que avalessin el projecte. I vam aconseguir, en relativament poc temps, al voltant de 200 persones que van veure amb bons ulls aquesta activitat, diguem, no? És un exemple de cooperació horitzontal, és un exemple de resistència, de comunitat organitzada i amb resistència per fer front justament al que tractem aquí, el capitalisme imperant, no? Com una manera concreta de fer front i d'articular respostes.